Si bé és cert que hi ha indicadors generals de millora en la percepció de la ciutadania i les dades sembla que apunten cap aquí, en el sentit que l'ocupació repunta i que els temes socials sembla que estan més tendeixen a ser més atesos, no fa gaire, dèieu vosaltres mateixos, que la Garrotxa té un 2,69% menys d'atur que el mes anterior. Per tant, evidentment, són dades positives que ens les creiem. Però la nostra percepció des de Càritas, que nosaltres treballem o atenem persones d'un segment de la població molt concret i específic, és que la pobresa encara hi és i que sobretot la crisi ha deixat conseqüències i n'està deixant de conseqüències. Continua havent-hi aquest segment de la població, diguéssim, enquistada, i també un segment de la població en risc, malgrat comenci a tenir ingressos. Sabeu que Càritas té una entitat, el Foment d'Estudis Socials i Sociologia Aplicada, que sovint treu uns estudis que, per bé que no són específicament de la Garrotxa, donen la percepció de l'estil i de la problemàtica del nostre entorn més proper de l'àmbit espanyol. I en aquest darrer estudi s'encenen unes noves alarmes que són conegudes però no han sigut tan comentades. Bàsicament parla de la transmissió intergeneracional de la pobresa, en el sentit que les llars amb infants tenen major risc de pobresa i d'exclusió. Hi ha factors, diu aquest estudi, quatre factors, bàsicament, el nivell d'estudis, la situació laboral, l'ocupació i la renda. Nivell d'estudis, situació laboral, ocupació i renda són els principals responsables que al nostre país la pobresa s'heredi de pares a fills. I només un pell de dades estretes d'aquest estudi que s'ha publicat recentment, no fa ni un mes. I dir, per exemple, que 8 de cada 10 persones amb pares que no van acabar els estudis de primària en aquests moments no completen els estudis de secundària, doncs dona fe d'aquesta realitat. O 8 de cada 10 persones que van viure greus dificultats en la seva infància i en la seva adolescència també les reviuen ara en l'actualitat com a adults. Hi ha un cicle pervers que difícilment hem sigut capaços encara socialment de trencar-lo. Aquest estudi permet comprovar com la pobresa present genera també pobresa de futur. I aquesta preocupació l'hem de denunciar perquè ens hem de fer conscients que tenim una tasca per davant que no podem afluixar i baixar la guàrdia. Nosaltres des de la Garrotxa sempre diem que hi ha realitats d'aquestes que tenen un xic més de bonhomia i d'una percepció més positiva, i és cert, i algunes dades de les que ara us presentarem també us diuen, però no deixen de ser certes que aquesta realitat hi és, hi és i també hi és entre nosaltres. I ara, amb la revisió dels programes de 2015 i de les dades que us aportarem, veureu que ja aquesta línia es manté, hi ha tota aquesta percepció del 2015, la tenim consolidada i l'hem pogut constatar i patir. I, en certa manera, també l'estem iniciant en el 2016. El que volíem destacar una mica és que les situacions estan com més cronificades, són situacions més complexes, i és més difícil també les persones que estan en situació d'alta vulnerabilitat o situació d'exclusió directament, és més difícil sortir de la situació en què es troben. Per tant, una mica, quan volíem destacar que hi havia forces, casos que ja eren atesos a anys anteriors o inclús abans del 2010, volíem dir que una mica amb la idea que en Carles destacava a la presentació, que costa, hi haurà famílies que realment els serà molt complicat poder sortir d'aquesta situació, com a mínim a curt termini, perquè per nivells d'estudi, per una mica això de la generació de la transmissió intergeneracional de la pobresa, no? Una mica doncs és això, és a dir que no hi ha potser més casos de gent amb exclusió, però els que hi ha serà molt difícil de poder sortir d'aquesta situació. I amb les dades de les contractacions i col·locacions, una mica la idea que volíem donar és que tot i que hi ha, sí que hi ha més contractacions, hi ha més col·locacions, però no són prou estables ni de prou qualitat com per poder sortir de les situacions
en què es troben, no? Sí que veiem que hi ha un moviment de mercat laboral, però clar, ens preocupa aquesta, que aquesta precarietat, entre cometes, laboral, doncs sigui una tendència, no? I per tant, als nostres participants dels projectes els hi costa accedir i sobretot amb feines en continuïtat. Dels 6 programes socials, en el capítol de despeses, dels 6 programes socials, acollida, distribució d'aliments, gent gran, servei jurídic, formació i laboral, veiem que el 35% de la despesa és esforç laboral. Ja des de l'any 2014 que ens vam proposar treballar i dedicar més esforços al programa laboral i es veu en el nivell d'ingressos de 116.213 euros que el 35% està destinat en aquest programa laboral. Clar, combatre un dels 4 punts de pobresa que hi ha, com ha dit en Carles, o la petició de feina, que és la que es detecta des del programa d'acollida, doncs, bueno, això doncs, dona suport a el que s'ha dit fins ara. Econòmicament dona suport a el que s'ha dit fins ara. Destacaríem que l'acció dels altres 5 programes és més o menys semblant a l'any anterior, però el programa laboral sí que ha sofert un increment. Això en quant a despeses. En quant a ingressos, cal destacar diverses coses. El nivell d'ingressos ens ha arribat a 137.200 euros. Aquests prop de 21.000 euros de diferència entre ingressos i despeses els hem fet servir aquesta vegada per eixugar un deute que teníem amb Càritas Diocesana d'uns diners que ens havien avançat anys anteriors i que ara s'ha quedat a zero ja. Vull dir que en aquest aspecte ja tot el que tenim és per acció social. I a més, també volem destacar que hi ha hagut, a part d'aquests 137.200 euros, hi ha hagut 30.425 ingressos extraordinaris que s'han produït aquest any 2015 per unes donacions que hem tingut que no es repetiran. Podem vindre en altres, però aquests no. Llavors, això ens dona tranquil·litat perquè per continuar els programes laborals, l'Ubuntu, que és el de tractament psicològic, i el de pobresa energètica, que ens hem posat una mica ferms a voler-los tirar més amunt. Llavors això ens dona garantia de continuïtat, tant pel 2016 com pel 2017. Això, i en quant a l'origen dels donatius, podem destacar el capítol d'altres campanyes, que ens representa el 31%. El 31% dels ingressos. Podeu veure que analitzant les altres entrades, els socis representa el 21%, empreses i entitats el 19%, donatius puntuals de persones anònimes són l'11%, les col·lectes a les esglésies un 18% i el 31% doncs seria el de les campanyes extraordinàries. Aquestes campanyes extraordinàries, si els detallem una mica, n'hi ha d'algunes que aporten molt diner i uns altres que n'aporten menys, però tot és un esforç de col·laboració de la societat de la comarca. Aquí hi ha tant microdonacions, que són aquell euro que paguen els treballadors de certes empreses de la seva nòmina, a la campanya de les guardioles, que aquest any 2016 ara començarà altra vegada, concerts, partits de futbol solidaris de l'Unió Esportiva Olot i del Club de Besalú, les marxes, la col·laboració de les marxes i curses de la comarca també ha donat molt bon rendiment, i es destaca per sobre de tot el solidari sac, són les bosses nadalenques que es venen a les empreses, que això ha arribat a ser
pràcticament el 20% dels ingressos, vull dir que és una quantitat molt important. Ha sigut un èxit de tots els voluntaris que hi han estat treballant i que ha donat un rendiment molt efectiu. Fins aquí la part econòmica. Podríem destacar que empreses col·laboradores n'hi ha unes 130, entitats i associacions 49 i els socis de l'entitat, com s'ha dit, 87. Les dades són dades i poden semblar fredes, però des del nostre punt de vista, com que hi ha coneixement de les persones que passen necessitat i de les persones que han col·laborat, com estava apuntant ara en Joan, doncs tenen un significat molt diferent que unes dades potser molt genèriques a nivell doncs, estatal o inclús internacional. També dic que les dades quantitatives fan poca referència a la qualitat. En canvi, la nostra percepció és que hi ha una realitat qualitativa gran per part del voluntariat, per part de la resposta aquesta, que això ho hem de posar en valor, perquè també ens hem de felicitar d'aquest sentiment de compromís general i transversal. I en certa manera també podem dir que les dades no recullen les actituds, ni el compromís, no? Les dades són números i a vegades tenen aquesta fredor. En canvi, les persones voluntàries que es mercen aquestes superior a les 550 hores setmanals, doncs, i amb constància i amb relleu, perquè quan una persona doncs, falla pel que sigui, doncs, perquè té altres justificacions, trobem voluntaris nous que cobreixen aquestes necessitats, doncs, home, ens podem felicitar que estem en el camí del treball, diguéssim, correcte, d'alguna manera, tot i que la tasca encara és immensa. Aprofitem per dir que hi ha una d'aquest voluntariat que ens congratulem de tenir. En aquest moment tenim una petita mancança i si fem una aprofitem el ressò doncs per fer una petita crida. El voluntariat d'atenció a la gent gran, sigui per raons personals, perquè moltes persones doncs, ja han invertit una part del seu temps doncs, en atendre persones familiars grans i tal, no té l'atractiu potser que altres voluntariats tenen, però en aquest moment ens en falten de persones voluntàries que puguin esmerçar un temps per al programa d'atenció a la gent gran, que en diem ser gran en dignitat. La solidaritat de la comarca. O sigui, estem observant any rere any que la solidaritat va a més, qualsevol porta que truquem ens respon i això ens dona molta tranquil·litat i també és un repte perquè d'aquesta manera podem encetar programes nous i reforçar programes dels que ja portàvem fins ara, amb garantia de que els podrem fer. El pressupost de l'any 2016 l'hem posat a 133.600 euros per donar més reforç encara als programes més necessaris. Llavors, concretament, ara estem, com deia en Josep, fent les pràctiques del curs de formació que s'ha fet. Hem anat a 7 empreses i totes ens han respost molt favorablement. Hem aconseguit que una vintena de persones estiguin fent pràctiques en aquestes empreses amb l'esperança que, com que ja els coneixeran, si hi ha possibilitats de contractacions futures, doncs els agafin a ells. Vull dir que la solidaritat és una de les coses jo que més destacaria de la comarca davant del fet de la pobresa.